La tercera jornada del bàsquet ebrenc en Copa Catalunya va anar marcada pel retorn de Dave King i també per la falta en la incorporació d'un altre jugador interior a l'equip. Aquest cap de setmana el Cantaires va rebre el Badalona i aconseguien l'esperada victòria. Mal inici per als jugadors del Cantaires, que tancava amb un parcial de 12-21. La defensa tova i desencertada feia que els jugadors del Circle Cotonifici de Badalona generessin avantatges fàcils, provocant faltes que els portarien a la línia de tirs lliures, sumat a l'encert des de la línia de 3 punts. El segon quart va ser intens i va estar caracteritzat per una bona defensa i per transicions en atac molt ràpides i efectives per part del Cantaires. En aquest punt va aconseguir retallar distàncies per arribar a la mitja part un punt avall en el marcador. A la segona part del partit es va arribar a la millor versió defensiva del club tortosí. Van aconseguir el primer avantatge amb 12 punts que deixarien el rival amb una anotació de tan sols 9 punts. En l'últim quart, tot i els intents del rival d'aconseguir retallar distàncies, l'equip local va seguir amb la mateixa dinàmica en defensa, va saber mantenir i seguir augmentant la diferència de punts per acabar el partit amb un resultat de 78-57 a favor de l'equip Cantaires. Doncs sí, que trauria el primer quart, no? Però després han fet una defensa brutal durant 3 quarts, vull dir, compte que han ficat 21 i els hem deixat a 51, això vol dir que en 3 quarts han ficat 10 punts per quart. Això és molt, molt bona defensa i jo crec que ara havíem de convèncer-los i jo crec que s'han convençut després de les dues primeres derrotes i veiem que aquest era el camí a seguir i ho han aconseguit. I l'altre és que el joc ha estat més col·lectiu, no? No ha estat un joc tan individual. Tot i que encara necessitem trobar automatismes, jo crec que han col·laborat prou. El pròxim partit que disputarà l'equip tortosí serà el diumenge vinent contra el Molins de Rei.